Bon dia, sóc Àlex de la Guia, el creador de la pàgina web des del sofà.cat, i també em podeu trobar a Twitch parlant de recomanacions, els títols disponibles en català a les diferents plataformes i comentant les novetats setmanals en català a les diferents plataformes. I res, avui us vinc a dir que heu de mantenir el català, que si volem salvar la llengua l'hem de parlar, l'hem de difondre, l'hem de consumir, i per això és molt important mantenir sempre el català a totes les converses, sigui gent que parla català, gent que parla castellà, gent nouvinguda que porta menys d'un any aquí o que porta 50 anys, perquè si no utilitzem el català amb ells, es creuran que el català no és útil i que no és la llengua a Catalunya, i ni s'esforçaran en aprendre-la, ni s'esforçaran en parlar-la. I si nosaltres no mantenim el català, si nosaltres no parlem català, si nosaltres no consumim audiovisual en català, si no consumim música en català, si no consumim literatura en català, la nostra llengua acabarà desapareixent, i això no ho volem, no? No ens podem permetre que la nostra llengua, una llengua de més de 1000 anys, desapareixi, perquè preferim no gastar 10 segons de la nostra vida en buscar si una pel·lícula està en català o no, per no mantenir el català amb una persona que porta uns mesos vivint al nostre país. Això no ho podem permetre, i per tant us animo a mantenir sempre el català, a consumir sempre contingut cultural en català, siguin llibres, sigui cinema, sigui música, sigui poesia, sigui el que sigui, sempre mantinguem el català, sempre consumim contingut en català, i així, a més, també donem suport a la gent que crea contingut en la nostra llengua, a la gent que crea cultura en la nostra llengua, i entre tots salvarem la llengua i el català tirarà endavant i no es perdrà. I res, us vinc a dir això només, que mantingueu sempre el català i visca la nostra llengua.